a tots, soc Víctor de Sonors de Crevillent i avui anem a eixir un poc de la temàtica normal que tenim de música del sud. Més que res perquè estan arribant ja a poc van arribant moltes peticions i mos demanen ensenya'm tal, ensenya'm l'altre. Entonces anirem intentant respondre a aquestes peticions a poc i esta va per a Juanen, un salut des d'aquí. Mos demanava si podíem mostrar com se fan els fandangos, l'enllaç de Jota a fandango, que s'estila sobretot en la part interior nord de Castelló. Primer anem a fer una forma molt general, no vingueu ara puristes i és que així en el poble tal, no, en el poble... No, anem a fer una forma molt general per a aprendre d'una forma senzilla com se fa un pas de jota a fandango. Luego hay moltes formes diferents de golpejar el fandango, afinacions diferents. És que no se fa així el pas de jota a fandango, nosaltres fem un silenci, nosaltres no, hi ha moltes formes diferents. Per això vos dic sempre que anem a fer de la forma més senzilla, és només una xicoteta mostra de lo que pot haver. Primer anem a veure com és el fandango. Anem a veure un fandango per la. Els fandangos per la, m'arrim aquí un poc, porten els acords de la major, re, mi major o mi sèptima i la. Val? Això seria sense golpejar els acords, la sèrie bàsica dels acords. El fandango sempre porta la mateixa roda d'acords, no canvia mai. És com la jota, que sempre porta aquests dos acordes, però el fandango porta aquests tres i sempre igual. No és com les malagueñas que luego cambia en la part de la copla, aquí no, aquí sempre igual. Això pel que fa al fandango. Ara, com fem el pas de jota a fandango? Això és una cosa que s'estila, ja havíem dit que s'estila en la zona nord interior de Castelló, també se fan fandangos molt més al sud, inclús en la província de València, però bueno, l'estil més fàcilment reconeixible és el de Xarsona. Per això ens centrem ahí un momentet ara. A més, nosaltres ja vos he dit que no anem a centrar-nos en la música de Xarsona, sinó que aquestes són xicotetes així esporàdiques del nostre territori. Us estava dient que és molt comú el fandango no tocar-lo mai soles, sempre fer-lo enllaçat a una jota. I ja el sumum del sumum és seguidilla, jota i fandango. Encara que en altres jocs pot ser al revés, podem fer jota i seguidilla, en lloc de seguidilla i jota. O seguidilla, fandango, hi ha molts estils. Ja vos dic que en cada zona hi ha molts canvis. El pas de la jota al fandango, la jota és exactament igual, una jota per la. Això sí, si venim fent una jota per la, haurem de passar un fandango per la. No podrem passar un fandango per re o un fandango per sol. Tenim que mantenir la mateixa tonalitat. Si venim fent jota per la, el canvi vindrà just al final de l'últim vers. El vers molt canviarà, o sigui, el canvi de jota a fandango sempre molt marcarà el cantaó. En l'últim vers de la jota, el sèptim, canviarà la melodia. Escoltem una variació. Ja no farà la melodia de la jota, sinó que farà una melodia de fandango.
mentre estem fent l'últim acord de l'últim vers de la Jota. Val? És a dir, que passaríem del mi i ja fandango. Val? Ja l'última volta que estem tocant l'últim acord de la Jota, és a dir, en aquest cas mi sèptima, l'altra volta que tornem a canviar a la, eixe primer la que fem ja no serà Jota, sinó que serà la sèrie de fandango. És a dir, que hem d'acabar tota la sèrie de Jota per a començar una altra sèrie nova d'acords del fandango. Val? El fandango sempre se sol pujar un poc la velocitat. Val? Quan venim de la Jota, pujant la velocitat. Jo he escoltat aquest pas, pot ser en un xicot de silenci que hi ha ahí, o sense cap silenci. I això seria en el que consisteix el pas de Jota a fandango. Val? I res, com sempre, veieu que contestem les peticions i suggerències i demés. Així que res, seguiu seguint-nos, que a nosaltres ens agrada, i res, moltes gràcies.